Bon dia. Dintre del marc temàtic d'aquest congrés, m'agradaria tractar un punt que té a veure amb la visió de la pobresa a finals de l'edat mitjana. D'ací el títol de la comunicació, Llàtzer i el ric, pobresa i marginalitat en un sermó de Sant Vicent Ferrer. Si bé el pobre encarna una de les figures paradigmàtiques del marginat social en l'àmbit urbà, no obstant això, arran de les aportacions de les ordes mendicants a partir del segle XIII, assistim a una exaltació espiritual de la pobresa evangèlica, que, si bé pot suposar un cert alleujament de les condicions de vida extremes de les classes depauperades, a través, per exemple, de l'establiment d'institucions caritatives, no per això implica un abandó de la mateixa condició de marginalitat vinculada a la pobresa. El pobre és un marginat en aquest món. El valor moral i espiritual de la pobresa no pot, doncs, tenir la seva recompensa més que en l'altre món. A partir d'aquesta premissa, els predicadors articulen un discurs que, sense posar en qüestió l'ordre social establert, dignifica la pobresa. Com a exemple, proposa que fem una ullada a un dels sermons de Quaresma predicats per Sant Vicent Ferrer a València l'any 1413. Es tracta del número 19, predicat el 23 de març i que ocupa les pàgines 157 a 163 del primer volum de l'edició a cura de Manuel Sánchez Warner en l'editorial Albatros. El tema d'aquest sermó és la cita bíblica Habent Moisès et profetes, audiant illos, és a dir, ja tenen Moisès i els profetes, que els escolten. Frase que forma part de la narració de la paràbola del ric i Llàtzer que es troba a l'Evangeli de Sant Lluc, capítol 16, versicles 19 a 31. La història és ben coneguda i no cal que la contem in extenso, però recordem sumàriament de què tracta. Un pobre, que es diu Llàtzer, jeu amb el cos nafrat a la porta d'un ric que menja esplèndidament i no és digne ni tan sols de donar-li les engrunes que cauen de la seva taula. Quan tots dos moren, el pobre és portat pels àngels al si d'Abraham. Mentre que l'ànima del ric és sepultada a l'infern. Enmig dels turments, el ric veu a dalt Llàtzer amb Abraham i demana a aquest que envie Llàtzer amb el dit mullat en aigua per alleugerir la set que el turmenta. Davant la negativa d'Abraham a satisfer aquest desig, demana que almenys l'envia a casa del seu pare, on té encara 5 germans vius, perquè els avise que poden acabar com ell en els turments infernals. En aquest punt del relat s'inscriu la frase que fa de tema del sermó, ja que és la resposta d'Abraham a aquesta segona petició del ric. Ja tenen Moisès i els profetes, que els escolten. No cal, doncs, que hi vaig a Llàtzer. Entre els secrets o significats espirituals amagats rere la lletra de la paràbola bíblica i que el predicador explica al llarg del sermó, el primer fa referència a un punt interessant en la història. Sant Vicent remarca la diferència de tractament que implica el fet que Jesús esmente explícitament el nom d'un dels personatges de la paràbola i deixa l'altre en l'ombra de l'anonimat. En efecte, sabem que el pobre s'anomena Llàtzer, però el nom del ric no és esmentat en cap moment. I, encara que Sant Vicent no ho diga, devia conèixer molt bé que es tracta de l'única paràbola evangèlica en la qual el protagonista té nom propi. Això deu significar alguna cosa, o com diria el predicador, ací hi ha secret. Un significat que cal treure a la llum. Heus ací la seva interpretació, en paraules de Sant Vicent. Nostre Senyor Déu Jesucrist, parlant del ric hom, no el nomena, mas diu, homo quidam erat dives. Hi havia un home que era ric. I el pobre nomena, que havia nom Llàtzer. I ara, amb un dels característics canvis de veu del predicador, s'adreça directament a Déu, ni més ni menys, per plantejar-li unes preguntes retòriques. Senyor, i no sabíeu vos el nom del ric, així com del pobre? Oc, i doncs, per què no el nomenau? Majorment que purs coneguts són els rics que no els pobres. Tothom sap els noms dels rics, mas no dels pobres. Secret hi havia, doncs, com no nomena el nom del ric, que Jesucrist bé ho sabia com havia nom. La raó és, sapiats que cascuna persona de bona vida, que està en temor de Déu, e guardas de fer contra els manaments de Déu, e està en gràcia divinal, lo nom d'aquell és escrit sus alt en l'oceà imperial, en una cadira, i així ja tots són escrits. Tantos que la persona peca mortalment, Nostre Senyor Déu, tantos en efecte rau lo nom. És doncs la resposta que lo ric era hom de mala vida, lo seu nom no era escrit alt al cel, e per això no el vol nomenar,
ja si ho sabés. Lo pobrellet, noteu el diminutiu afectiu, que ho prenia amb paciència, el nom d'aquell era escrit en el cel. E per això lo volc nomenar. E veus per què no volc nomenar lo ric, mas nomenar lo pobre. Tothom sap lo nom dels rics, mas no dels pobres, diu Sant Vicent. Una veritat atemporal, vigent ara com a d'est. Avui és la revista Forbes qui s'encarrega anualment de recordar-nos els noms dels rics per si els havíem oblidat d'un any rere l'altre. Dels més pobres, que són majoria, només sabem que existeixen. A la precarietat material s'uneix l'anonimat com a marca de la marginalitat. La justícia divina reparadora no pot, però, actuar de manera compensatòria en un sentit literal en el cas dels pobres, és a dir, atorgant de forma estrictament equivalent en l'altre món els béns dels quals han estat desposseïts en aquest. La glòria celestial no implica el gaudi de béns materials ni dels sentits corporals, com no es cansaven de repetir els apologetes que criticaven l'islam precisament en aquest punt en atribuir als musulmans una visió excessivament material del paradís reservat als creients en l'altre món. Les riqueses de què gaudiran els pobres en l'altre món són espirituals. De fet, els predicadors repeteixen també insistentment que cada bona obra realitzada en aquest món és una part del tresor que es guarda per a l'altre. Noteu la semblança amb el vocabulari i les formes de comportament de l'economia monetària. Així, paradoxalment, resulta al capdavall que els rics que fan almoina estan invertint els diners materials en un dipòsit de valor espiritual, el pagament del qual es farà efectiu en l'altre món. I a major renúncia als béns materials d'aquest món, major inversió en els estalvis espirituals del més enllà. La comparança pot resultar excessivament crua, però és així de clara com la plantejaven els predicadors baixmedievals, en un llenguatge que els rics burgesos podien entendre perfectament. La justícia divina compensatòria actua doncs de forma estrictament paral·lela, si bé no literal. El pobre, en sentit material, en aquest món, serà ric en sentit espiritual en l'altre, i viceversa. I el mateix passa amb l'altre element definitori de la identitat social dels personatges de la paràbola. Si el ric és conegut en aquest món i el pobre és anònim, en l'altre la situació s'inverteix. Aquest és un sentit, un secret important en la història de Llàtzer i el ric. La concepció de la fama que va unida a la difusió del nom té en aquest cas un sentit exemplar. Els sants i els herois, de fet el sant és un subgrup de la categoria dels herois, són, per a la mentalitat medieval, poc donada a l'exaltació de l'individu particular, els que tenen dret al renom precisament pel caràcter exemplar i universal del model que encarnen. El marginat en aquest món deixa de ser-ho quan la seva figura esdevé un model que cal imitar, i en aquest sentit mereix el reconeixement del nom i també del renom, que és la memòria, la repetició segle rere segle del seu nom en boca de tots com a exemple i encarnació d'una idea, en aquest cas de la santedat de l'humil, del premi ultramundà atorgat a la marginalitat suportada amb paciència. En l'antífona In Paradisum, que es canta al final de la missa de Rèquiem, es destaca el nom de Llàtzer, però acompanyat d'un adverbi molt important. Et cum Lázaro quondam paupere eternam habeas requiem. Amb aquesta frase, és a dir, i que tingues el descans etern amb Llàtzer en un altre temps pobre, aquesta frase, acompanyada d'una de les més belles melodies del cant gregorià, es desitja que el difunt, després de ser rebut pels àngels en el paradís, gaudesca del descans etern amb Llàtzer, quondam paupere, és a dir, que fou pobre en altre temps. Llàtzer ja no és pobre, ja no és un marginat. Per això el seu nom és recordat. L'adverbi quondam traeix així la idea que per a l'edat mitjana el pobre no deixa de ser un marginat en aquest món. Quan ja no és marginat en l'altre és perquè ha deixat de ser pobre. I sens dubte replicaran vostès, com feien les veus que reproduïa Sant Vicent en els seus sermons i que representaven les objeccions que podien plantejar els oients al seu discurs. Però el ric de la paràbola també és conegut per seu nom propi, que no li deien Epuló. En efecte, aquesta història també és coneguda com la paràbola de Llàtzer i Epuló. Però és cert que el nom aquest no apareix a l'Evangeli de Sant Lluc. És la tradició qui el va afegir posteriorment, probablement a partir del segle V, creat a partir del verb llatí epulari, banquetejar, que apareix en la narració evangèlica, homo quidant erat dives et epulabatur quotidie splendide. Això diu la versió Vulgata.
Els epulons eren també, en l'antiga Roma, els membres d'un dels 4 col·legis o corporacions religioses encarregats en concret de supervisar i d'organitzar les festes. D'ací que el substantiu épulo passarà a significar també golafre. És comprensible que el nom esdevinguera finalment un nom propi aplicat a l'anònim ric de la paraula, perquè els rics, ja ho sabem, no poden ser marginats ni per tant anònims. Moltes gràcies.